Bon dia. De nou ens veiem al Parlem Clar. Avui tractarem el tema de la qualitat democràtica. El plenari és la reunió de totes les persones electes en unes eleccions i té la capacitat de fer propostes i de decidir quines aproven i quines es rebutgen. Així ho diu la llei i així hauria de ser. Però què passa a l'Ajuntament d'Alaquàs? Si una proposta s'aprova majoritàriament amb el vot a favor del PSOE, va endavant. Però si una proposta s'aprova majoritàriament i el PSOE no ha votat a favor, es queda parada al calaix. Vos imagineu que el pròxim govern del Congrés dels Diputats fora del PP? Vos imagineu que la resta dels partits es posaren d'acord per a votar favorablement una llei? Vos imagineu que a continuació el portaveu o la portaveu del PP diguera que no va tirar endavant aquesta llei perquè ells no l'han votat a favor? En democràcia qui guanya és la majoria. Però si això només és així, si vota a favor el govern, quin tipus de democràcia tenim? Podeu imaginar-vos que a continuació el portaveu o la portaveu del PP es reafirmaren que no van a fer res per tirar endavant les coses que ells no voten a favor? Doncs això és el que passa a l'Ajuntament d'Alaquàs. I si no, escolteu la resposta del portaveu del PSOE a la pregunta del nostre regidor Bru Pons. Pero en la anterior legislatura este concejal, que ya era portavoz, dio cumplida cuenta de todas y cada una de las mociones que se habrían presentado, de cómo se habían ejecutado y de cuáles eran. Un total de 2 eran las que quedaban pendientes de aquella legislatura por ejecutar. Y están las actas. Ustedes que sabemos que cumplen con su deber y se leen todos los documentos, pueden leerse ese pleno y verán cómo quedó cumplida cuenta del cumplimiento de los compromisos que se asumen. Los que no los apoyamos.